prop de 600 calellencs s'han descarregat ja l'aplicació Too Good To Go, o el que és el mateix, Massa Bo per deixar-ho anar, un moviment que té els seus orígens a Dinamarca i que vol lluitar contra el malbaratament alimentari a través de la venda dels excedents de botigues, restaurants, però també hotels. A Calella ja són 6 els establiments que utilitzen l'aplicació, com és el cas de la xarcuteria Camprunell. La seva gerent, Sònia Gell, explica que solen oferir una mica de tot el que els ha sobrat durant el dia. Pues al llarg de la setmana anem seleccionant el que ja veiem, la carn que ja veiem, que arribarà carn nova, i aquella pues, ens l'haurem d'endur a casa o repartir entre nosaltres, doncs l'envasem al buit i és el que podem entregar, o envasada al buit i congelada, i és el que podem entregar, i és carn nova, completament menjable. Per poder salvar aquests packs de menjar només cal descarregar-se l'aplicació, que és gratuïta i està disponible tant per iOS com per Android. Un cop descarregada, et geocalitza i t'indica tots els establiments col·laboradors que hi ha a la zona i que estan oferint el que els ha sobrat. Tots els packs tenen un preu econòmic d'entre 2 i 5 euros i sempre són sorpresa. No saps mai el que et quedarà al final del dia i bueno, sí que saben més o menys els clients el producte que toques, però no saps mai el que aquell dia podràs oferir. Molta gent, la veritat és que m'agradaria posar més packs dels que posem, però no tenim tant de sobrant. No? El preu al que venen aquests productes és d'un terç del preu que tindrien originalment. Nil Aranyó, del forn de pa Granier, explica que cada dia salven fins a 5 packs amb tot l'excedent. Clar, nosaltres els posem mitja hora abans de plegar, vale, llavors, pues, com que és un pack sorpresa, pues, posem el que ens va sobrant, de la merma, diríem. Llavors posem barres, posem entrepans, bolleria, depèn, el que ens va quedant. Clar, el valor del pack són 9 euros i la gent el compra per 2,99. Aquest forn de pa va ser un dels primers establiments calellencs en adherir-se al moviment. Des del mes de juny han salvat centenars de productes que haurien acabat a les escombraries. Clar, ho has de tirar a la bessura, a les escombraries. Llavors, nosaltres també donem a Càritas. I bueno, ens agrada perquè és això, no hem de tirar a les escombraries i ajudem a la gent que realment ara ho necessita. Jana, propietària de la botiga de plats preparats Mama Jana, va descobrir l'aplicació gràcies a la recomanació d'una coneguda. Només fa 2 setmanes que està utilitzant aquest sistema, però ja ha pogut comprovar tots els seus beneficis. 2 setmanes solo. Però molt bé, cada dia tengo 2 persones, perquè com fijo, tengo 2 i està 2. En aquest establiment preparen 2 packs diaris amb les restes dels menús que no han tingut sortida. L'hora de vendre'ls és a les 4, just quan tanca la botiga. Entonces hay comida que queda por la tarde, por ejemplo, cerramos a las 4 y puedo dar gente, pero está no gratis, pero también está bien que está poco para ayudar, porque pack está como vale 12 y por 4 euros yo pensaba que está bien. Evitar que es llenci tant menjar és l'objectiu principal d'aquesta aplicació, ja que l'ella ja ha permès salvar més de 1.800 packs que haguessin acabat a la brossa. Els seus creadors esperen ara poder seguir creixent perquè més persones s'uneixin en la lluita contra el malbaratament alimentari.